Jo que t'ajudo, vaig ser negre. Què? On som? Quina casa més estranya! Ah! Qui sou? Ell és en Lluquet i jo en Rovelló. Ah, no. Ell en Rovelló i jo en Lluquet. No ens matis, sisplau. Ja t'ho he dit jo que era mala idea. Sí que m'estranya la gent d'avui en dia. Ja està, Rovelló. Som al món exterior. Hem de trobar la manera de sortir d'aquí perquè s'està fent fosc. ¿Qué pasa, bro? Però... Deu voler dir bromista. I ara què em passa? A veure si funciona. Vosaltres sou en Lluquet i en Rovelló de veritat? Bé, suposo que sí. Ostres! Flipo pepino, tio! Que flipa què?